La Policia Nacional ha intervingut prop de 200 quilògrams de cocaïna al port de Barcelona dins un cotxe procedent de les Balears. Els cans de la policia han localitzat la droga en el para-xocs davanters i posteriors del vehicle. Havia estat amagada dins borses i segellada, fet que n'ha dificultat la localització. L'operació està coordinada per la policia francesa junt amb l'espanyola i ha finalitzat en la detenció d'11 individus presumptament relacionats amb el narcotràfic a gran escala i el crim organitzat. Els delinqüents havien elegit el port de Barcelona per passar desapercebuts i ocultaven un vehicle idèntic a l'interceptat per duplicar-ne les matrícules.